No.
Sí, home, no estava... A la tir? Tu creus que l'has d'avisar? Tu creus que l'has d'avisar? Ja t'he edat? Home. Així ens tu...
Quin pitata, eh? No et queixis. Molt bé. Joder. S'ha parat. Sou molt caseros, àrbits?
Tío. Hostia. Va a gritar. Son pasos, ¿no? Va, que no el fiqui. Falta, hombre.
També estava tirant, eh?
Vida falta? No cola, noi. Home, amb el que li costa pitar els verds... Les agafem amb mans de martell, les agafem. No. Ha sigut anterior, Carles. Va. No et queixis i puja ràpid. No, i tant. Com es nota que piteu per casa, tio?
Los que no son el cambio es grande. La brigada de Murcia de contratar.
Un dia es farà mal. No et queixis. Carles.
Ah, molt gran. Havia acabat de partir amb aquesta no fetes campanes. Està agafant de la samarreta, home! No, això no se li diu dolent. Serà una altra cosa. Perquè se'n deu portar ja, això. Home, tio! Ala, vinga! Però, tio... Mare meva, tio. Si abans ho has fet fent bé. Ja però estava en joc.
Home, que repeteixin.